Tot va començar en una conferència sobre persones discapacitades, plena de dones, on ell era l'únic home. Així va endinsar-se en el món de l'ensenyament, tal i com va explicar a la xerrada de l'Aula de Cultura davant una seixantena de persones. Ignasi Casals va compartir amb totes elles les seves experiències viscudes durant els 40 anys que va exercir com a mestre i director de l'Escola Ginebró. I va deixar molt clar que, més que números i lletres, a l'escola... He après a estimar, he après a que m'estimen, he après a estar amb els alumnes i he après a poc a ser feliç. Soc molt gran, tinc fills, tinc nets, i no sé què més vull. Ho he après quasi bé tot. Així doncs, si estimar i ser feliç és el que més li han ensenyat a l'escola, la jubilació serà una bona etapa per dur a la pràctica tot l'aprenentatge acumulat en les darreres dècades. Sembla que no va arribar a aconseguir-ho.